Banyoles va viure aquest diumenge una diada castellera de Sant Martirià històrica. La colla Castelleres Perxats de l'Estany va fer un pas més a la seva progressió ascendent que ha anat experimentant els darrers anys i va aconseguir carregar i descarregar el primer 5 de 7 de la seva història. L'espai de davant l'Ajuntament de Banyoles, al Passeig de la Indústria, va ser l'escenari d'aquesta diada de festa major, a la que els anfitrions van estar acompanyats pels Marrecs de Sal i per la colla castellera de Figueres. El dia abans, durant la cercavila, els esperxats ja havien fet dos pilars de quatre pilars de canalla, un pilar caminat, el seu segon 5 de 6 en solitari, el pilar VIP i el pilar al balcó, i afrontaven aquesta diada castellera amb ganes de fer un pas més. I, de fet, no van fer esperar gaire el nombrós públic que es va plegar al Passeig de la Indústria. Ja en la primera ronda van atrevir-se amb el 5 de 7, aconseguint descarregar-lo per primera vegada a la seva història. Ho van fer, a més, amb molta serenor i solvència, aconseguint que en tot moment el castell quedés molt quiet. Era la segona estrena de la gamma mitjana de 7 d'aquest any, ja que el maig passat van estrenar el 4 de 7 amb agulla. De fet, en la jornada d'aquest diumenge els van descarregar tots dos, signant una diada pel record. A la tercera ronda van executar amb molta tranquil·litat un 3 de 7, castell que a principi d'any era el sostre de la formació. D'aquesta manera, era també la primera vegada que els banyolins ajuntaven tres castells de la gamma de 7 en una mateixa diada. Per completar una actuació memorable, els banyolins van fer el seu primer vano de 5 i van cloure amb 4 pilars de 4. Pel que fa a la resta de colles, destacar que els Marrecs de Sal van fer la tripleta de 8, amb el 4 de 8, el 3 de 8 i el 2 de 8 en folre, el castell més valuós que ha vist mai la ciutat de Banyoles. Els saltencs també van oferir al públic un espectacular pilar de 6, a part de 4 pilars de 4 en dues ocasions. Pel que fa a la colla castellera de Figueres, van exhibir un 3 de 7, un 4 de 7, un 4 de 7 amb agulla, a més de dos pilars de 4 en dues ocasions. També van fer dos intents desmuntats de 4 de 7.